tus blancas comas parlará la eternidad. Dals combats i les victòries ets emblema inemaculat. Front altiu de nostra terra amb el més encès fermat et proclamo dolça serra de les terres la millor. Pirineu, serra estimada, fins al cel aixeca el front. Aquí em traieu un dia fora i tal el meu sofrir. Pirineu, cada any morança no trigaria a morir. Molt bé, bona tarda, amics del programa Rels. Avui al nostre programa tenim un veí que és cantant i molt anomenat, justament, i ens fa molta il·lusió doncs, poder-lo entrevistar, tenir una conversa amb ell. També compagina el cant del rock més heroi, Lluís, es tracta de Lluís Blanco. Compagina també amb la direcció de l'escola Jam Session. Sí, sí, són dues escoles, de grau mig i una de grau superior. Molt bé, que es troba justament a la Font de la Gualla. A la Font de la Gualla, sí, que és un plaer tenir-la d'avui. Sí, la de grau mig és al carrer Sant Germà i la de grau superior al carrer dels Montfar. Està bé. Ja fa anys que ets en el barri? Ja sí, mira, l'escola de música Jam Session la van obrir la meva dona i jo fa 25 anys. Fixa't, 25 anys. 25 anys, i el grau superior fa 10. Està bé, és el primer grau superior de rock que hi ha a Espanya, que té una titulació de grau superior. Bueno, bona tarda a tothom. Bona tarda, que hem fet una miqueta al revés. Ja que deies que és la primera escola, te deu venir també gent de fora de Barcelona? Com va això? Sí, tenim estudiants de tota la geografia del país, de totes les comunitats, Galícia, Andalusia... Sí, perquè és l'únic títol que hi ha a Espanya que es diu rock, músiques urbanes i tendències. Sí, graus superiors de música són o de clàssica o de jazz. Exacte. Però no hi havia ningú de rock i de músiques alternatives. I ho vam fer nosaltres aquí al barri. Molt bé. Fa 10 anys. Molt bé. Bé, doncs tu, Lluís, vares començar el 1988, més o menys, a enrotllar-te amb alguna orquestra. Com va anar això? Sí, en 1988 va ser la primera vegada que em van pagar per fer un concert. Ja. I a partir d'ahir jo vaig començar a fer una carrera professional. Està bé. Vaig començar al barri on va estudiar el col·legi, a Nou Barris, el que ara es denomina Nou Barris. Nou Barris, sí. Però en aquell moment era la Trinitat Nova, Trinitat Vella, i jo anava al col·legi, els meus pares eren de Prosperitat. Sí. Em recordo que jo era petit i anava a veure la cabalgata dels Reis, i en la meva família anem a Barcelona, com si Barcelona era una cosa... estàvem nosaltres en... A mi em passava al revés quan anava a veure una mica de Via la Guinagüeta. Sí, clar. Anem a l'Extra Ràdio, oi? Eren barris de l'Extra Ràdio, que ara formen part ja de la Barcelona. No, ara sí. Però fa 30, 35 anys, 40 anys, era l'Extra Ràdio. I jo vaig començar a la Trinitat Vella a cantar. Vaig començar en els sòtans de l'església. Fixa't. Perquè no existien els locals d'assaig. Era una cosa que no existia. Hi havia un cura molt maco que bueno, quan tenia missa, pues baixava, ei, sisplau, afluixeu el volumen. Però ens tenia a tots els estudiants i a tots els alumnes. Eren temps molt difícils, perquè els anys 80, a la Trinitat Vella, hi havia molta... Era un ambient una mica, i aquest cura va fer un treball extraordinari amb tots nosaltres. Es deixava als sòtans de l'església per assajar, i jo vaig començar a cantar
i després ja va sortir a la plaça de la Trinitat Vella, vam fer les primeres 6 hores de rock de Barcelona, un primer festival, i després em van contractar per representar a l'Eurorock 89, que és un país de cada país d'Europa, feia traia un artista representant, i jo va ser el representant d'Espanya al Festival Eurorock 89. I tot això va sortir de la Trinitat Vella. Fixa't, fixa't. Després jo vaig... continuava cantant, però no, encara no ganava totalment la vida. Correcte, correcte, correcte. Llavors vaig fer mecànica industrial al Jazz Mundet. Al Jazz Mundet ho vas fer? Jazz Mundet va fer mecànica industrial i vaig treballar com a mecànic durant alguns bastants anys. Esclar, mentre compaginava la música i estudiava música, perquè jo volia fer la carrera. Que molta gent va dir, però un roquer com tu estudiar... I on vas estudiar? On vas estudiar? Bueno, vaig estudiar molts, amb els primers professors que van anar a Berkeley, a Estats Units, a estudiar, i regressaven de les escoles del GIT de Los Angeles, d'infinitat d'escoles d'Estats Units, retornaven a Barcelona i daven moltes classes, i jo vaig... va ser anys molt durs, també, perquè... els professors, l'ensenyança en aquests moments era molt dura, no és com ara que estem tot el dia amb els alumnes, vinga, estudia, tal. Costava molts diners, però bueno, vaig estudiar i finalment va sacar molt bones notes i després en una escola a la que estudiava jo també em van dir si queria treballar com a professor perquè ho feia molt bé. Vaig entrar com a professor i ja en seguida... Aquí va ser el punt? Va ser el punt. El punt de dir, ja em dedico a l'ensenyament, també em puc dedicar amb això. Sí, el dia que vaig canviar el torno per el guix... Aquí estic, aquí és el meu lloc. És el meu lloc. I després per la nit feia concerts, que treballant de l'altra manera no podia perquè entrava a les 5 del matí. I llavors en aquest moment... vaig començar i vaig treballar com a cap d'estudis de dues escoles que havia en el barri de Sant Martí i otra en el Gòtic. I després de molts anys, d'uns quants anys estant com a cap d'estudis, jo tenia les meves pròpies idees sobre l'ensenyament, perquè hi havia músiques molt de jazz i músiques molt americanes, i jo era molt roquer i pensava que podien encontrar una fusió de cultures en el nostre país, en el nostre barri, en la nostra cultura. I vaig fer l'escola Jam Session, que Jam Session és una paraula americana que significa que els músics junten i improvisen i fan una cosa nova. Correcte. A quina escola del Gòtic vas estar? Una que s'anomenava Escola del Casc Antic. On estava ubicada? Això estava ubicada a la calle Grunyí. Sí. Em sembla... que existeix encara? No, ara no. Vaig passar fa uns anys per aquesta escola i ara és una botiga de bolsos. Aquestes botigues que s'han anat obrint... És una botiga que està enfront d'un restaurant. Sí. Això era una escola de música fa 30 anys. Sí. I bueno, ahir jo vaig aprendre molt, i després ja parlant a la meva nòvia, que ara és la meva dona... La teva dona. Sí, jo li vaig convèncer, digo, mira, i van trobar un lloc fantàstic al carrer Sant Germà, aquest barri, que era, bueno, és una història molt bonica, perquè és un edifici que va fundar la família Boira, és una família catalana, que van fer molts diners perquè van fer una patente, que és la patente aquesta de que tu feies dos forats als fulls i passaves una grapa, era de durada, la grapa. Podies fer diverses fulles, correcte, no? Correcte. Pues al carrer Sant Germà, a la planta, van fer la tenda, van fer un sòtan on treballaven les dones fent aquesta patente, i a mesura que aquest matrimoni va tindre un fill, a mesura que iban pujant el pis, i per això l'edifici, cada pis era per un fill. Jo vaig arribar al 87, no, al 97. Al 97 vaig arribar al carrer Sant Germà, vaig veure el que era la tenda i vaig veure el sòtan i vaig dir, en el sòtan puc fer un club de jazz
o algo per fer una miqueta de música, i a la part de dalt faria les classes. I a baix la part pràctica. I vaig començar així i, bueno, he tingut molta sort, he tingut molts bons veïns, hem fet una feina molt maca, i ja en 2000, molts anys després, volia fer un grau superior, que no hi havia a Espanya, ningun grau superior de rock, perquè jo, clar, he acompanyat artistes importants i he fet molta carrera. Sí. Però aquí no havia una possibilitat de que els alumnes poguessin estudiar això. Llavors vaig parlar amb la meva dona i amb el meu equip de professors i van anar a la Generalitat, amb el barri, moltes persones del barri ens van ajudar també, o sigui que van aconseguir, i al carrer Montfart, és que tot té una història molt maca. Explica. Al carrer Montfart hi havia una fàbrica de vidre, i aquesta fàbrica va tancar, i una família que té les llums arcoiris, que fèiem llums de concerts, van tenir la idea de fer els estudis de gravació més grans que hi havia a Barcelona. Ah, carai. Eren uns estudis de gravació que van dant a dos carrers. Mm. Pots entrar pel carrer Montfar o per carrer Valls, que és un carrer que hi ha a la part de... Que és on està l'escola... És on està l'escola superior, ara. Exacte. Aquí van fer uns estudis de gravació que estaven al costat de l'aeroport de Barcelona i al costat de l'Hotel Plaça. Llavors venien artistes de... molt famosos. Sí. Mira, però hi ha, no sé si coneixeu Bon Jovi, sí, home, o infinitat de bandes. Entonces van arribar a Barcelona, s'esperaven a l'Hotel Plaça i anaven a gravar aquest estudi. Però aquest estudi va arribar al 90, o sigui, anys després, al 99, aproximadament poc abans del 2000, va arribar el so digital. Què és el so digital? El so digital és com la fotografia digital. Sí, correcte. És a dir, que antes era una bobina, com un carrete, exacte, i el so es registrava en una bobina analògica, sí, i llavors, quan va arribar el disc dur i els bits, sí, aquests estudis de gravació tan grans, que són 1.000 metres quadrats... Es van quedar solets. Van que sí. Sí, sí. Les persones van fer petits estudis i home studios en casa, i els artistes ja no arribaven a Barcelona perquè... havíem estudis molt més competitius, correcte, moderns. Correcte. Llavors van tancar aquests estudis. Sí. I nosaltres no encontraven una ubicació per fer l'escola superior. Sí. I llavors vaig, un professor em va dir, t'acordes dels estudis de gravació? Pues estan buits. Hòstia. I van a fer un pàrquing de dues plantes. Però jo vaig arribar i jo me'n recordo com estaven fets, perquè les portes eren molt bones. Bueno, estava tot fet. Jo l'únic que tenia que fer era instal·lar el meu, i llavors es va aconseguir que no es fessi un pàrquing, ja, i que es protegeix això com a música. El que passa que l'aspecte que té de fora... No té res a veure amb el que hi ha dintre. No té res a veure. Ja, perquè per fora sembla una cosa com una fàbrica abandonada. Parece una fàbrica. Però si entres a dins, os invito a que qualsevol del barri que entri, que vinga a fer-nos una visita, fliparà, perquè dins jo vaig encontrar les gravacions de Shakira, de tot. Tothom passava a gravar aquí i a fer l'anunci de Freixenet, de Televisió Espanyola de Nadal. Tot es va fer en el plató que... A vegades hi ha tresors amagats que mai diries, i veus, estaven allà, ficats, estaven allà. Sí. Els tenim al barri. Al barri. De fet, la música de programes de televisió espanyola com Mira quien baila, tot es feia en aquest estudi. Hòstia noi. Veus això? Jo no sabia pas, veus? I es va acabar tot això. Va resistir un any més, però no podia. Eren molts grans i llavors va presentar la Generalitat els estudis de la nova escola superior de música. Complia la funció, la normativa, tenia dues entrades, una per davant, altra per tras, i havia molt, estava insonoritzat. Hi ha una sala que recordo que l'any 98 va costar 400 milions de pessetes fer el que és la insonorització, o sigui que realment he estat molt bé preparat. Però sí que és veritat que des de fora sembla una... Una fàbrica industrial. Però dins és fantàstic. I ahí tenim també la sala Distrito Rock, fan concerts,
i ara ja, bueno, ja portem més 10 anys fent els primers titulars de rock. Fantàstic, fantàstic. L'any que ve, el concert que vas fer l'altre dia a l'associació, vas dir que ho faries aquí. Sí, perquè tenim un piano de cua. Et pren la paraula, eh? Sí, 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 sí. Tenim un piano de cua, també instal·lat allà. Sí, és que l'altre dia vaig anar a fer un concert al barri, perquè tenim molt bona relació amb el Lluís Maté, amb tota la família, i ens hem sentit molt ben acollits i tenim molt bona relació. I normalment faig un concert d'òpera l'any per al barri, perquè agrada molt. I l'altre dia, concretament, vaig proposar fer el concert de l'any que ve a l'Escola Superior, perquè tenim un piano de 32.000 euros. Jo crec que hi ha una diferència molt gran en un teclat electrònic. Home, això ja és nivell, eh? A més, estem a 50 metres. Sí. L'associació de veïns Font de la Guatlla està a 50 metres, de l'Escola Superior. I a més, amb un lloc tancat, ara la Victòria ens prepara la propera cançó, que ara us la direm. Anava a dir que amb un lloc tancat sempre el públic pren més atenció. No d'això tant, eh? Vull dir que també amb això es guanya, que hi ha més atenció. I l'acústica, estava molt preparada, perquè vam fer aquests estudis de gravació que eren per registrar música de càmera. Sí. En aquest auditori tenim, i ahir va gravar Josep Carreras, van gravar tots els grans ahir en aquesta sala. Aquest barri és molt ric i tenim moltes coses, i és molt fàcil passar que tot les bones coses passin desapercebudes. Quan hi ha una riquesa tan gran al barri, no? I tant. La muntanya en si és una riquesa. El que tenim, tot Montjuïc. I el barri és supertranquil. I el barri és un dels millors de Barcelona. I tant que sí. Dels millors. I estem a 4 passos de la Gran Via, vull dir, estem cèntrics. Bé, doncs deien que la Victòria, la nostra tècnica, doncs ara ens prepara aquesta peça cantada per en Lluís Blanco, que és la Reina de la Noche. Ah, bueno, si ponéis Reina de la Noche. Explica una miqueta quins altres, com ara en Ríos, me deies, Miguel Ríos. Sí, Miguel Ríos va participar amb mi en un llibre. Un llibre que van escriure van tindre relació. I vaig escollir aquest tema per fer un disc no fa gaire temps. Perquè un dels professors de bateria, és el David Biosca, és bateria de Banzai. Sí. En Banzai, en la banda Banzai, militava el guitarrista Salvador Domínguez, que és el compositor junt a Miguel Ríos d'aquesta cançó. Ah, carai. I normalment una vegada a l'any m'agrada molt visitar Galícia, perquè tinc molts amics allà, molts alumnes venen a estudiar de Galícia. Fantàstic. I Galícia als anys 80 va patir molt, També abans parlava de la Trinitat Vella i dels barris que patien unes epidèmies de droga que eren molt dures. Els anys 80. I Galícia també en va patir, perquè com estava al costat del... Sí, entrava tot dels països. Sí, correcte. Entrava per allà. Per Galícia. Llavors, Reina de la Noche és una cançó que, aunque en un primer moment sembla que parli de l'amor i d'una reina que arriba i et fa l'amor, és una metàfora perquè parla de la mort. De l'amor. De la mort parla realment. Reina de la nit és la dona que va con una guadanya. Yeah. I finalment és una metàfora que està dedicada a tota aquella gent jove dels anys 80. Que ha caigut. Entonces eso, la letra em semblava, tenia un doble sentit, i és un homenatge a la falta d'informació que va tindre una generació de gent que no va saber el risc que tenia. Que tenia a prendre allò. Sí. Bé, doncs la Victòria ja ens té preparat. Reina de la Noche, cantada per en Lluís Blanco. A la espalda como un enigma en la oscuridad te adiviné
escondiendo el tiempo, que la noche dura. En tu manto, mis planes del mañana, pues comprendí que estaba tu merced, reina de la noche, en aguas hechas el bien y el mal, reina de la noche, déjame hacerte el amor, que pronto sale. Bé, doncs hem escoltat aquesta Reina de la Noche i també, mentre l'estàvem escoltant, ens parlaves dels músics que t'acompanyen. Sí. L'Arnau Alonso, has dit, a la bateria. L'Arnau Alonso, sí, és el bateria que va començar l'escola en 4 anys. És un xicot fantàstic. Ara ja està de professor a l'escola. Està treballant. Amb nosaltres fa gires als Estats Units. I va començar en 4 anys i ja ha terminat la carrera, el superior, i per mi és un plaer continuar tocant amb ell. Sí, sí. I a la guitarra, per això, exemple, està en Marc Galindo, has dit? Marc Galindo, que ara està a l'Índia fent concerts, i bueno, va estudiar el superior amb nosaltres en matrícula d'honor. Va prendre la carrera. O sigui, i bueno, aquest dissabte he tocat també l'Arnau al Foro Romà de Tarragona. Sí, sí. Hi ha un club que ahí, perquè hi ha clubs que estan dins del... Fins del foro. Sí, és impressionant Tarragona, perquè Tarragona també és una ciutat meravellosa, és esplèndida. Sí, sí. I, o sigui, que estem treballant tots els caps de setmana. Fantàstic. Fent concerts. I este és un disc que es diu Rehearsals Volumen 1, perquè vaig agafar els estudiants que havien terminat la carrera. Sí. I vaig fer unes assaig, no? I assaig en anglès és rehearsal. Ja. I és vam tocar diferents cançons i van agafar aquesta de Reina de la Nit. Està bé, està molt bé. És molt important sentir-te bé amb els companys que sàpiguen bé l'ofici. Canvia molt, perquè si tens companys que van justos ja no és el mateix. Sí, bueno, jo tinc la sort que la meva banda són els alumnes que han finalitzat la carrera. Molt bé. I jo soc partidari de que el carrer, la universitat del carrer,
és tan important com la universitat formal. Perquè nosaltres no vam tindre la universitat de música formal que, vale, que ara sí, els tenen, existeix, que existeix. Nosaltres vam aprendre al carrer. I ara sí, tenen molta universitat física, però falta els concerts, sí, les gires, el carrer, trobar-te el públic, trobar-te el públic i trobar-te els problemes i lluitar, no? El de cara a cara, al carrer. I jo crec que sempre procuro que els alumnes facin la carrera del superior formal, però que els caps de setmana facin concerts i s'enfrentin al públic. Està clar, i a més que és que el concert fa falta, perquè sí, si estudies i no pots actuar... Ja, és que sembla que estem en un país molt teòric. És tot, la gent es prepara, dos carreres, tres màsters, postgrau, sí, però després falta el més important. El poder actuar... El poder actuar, clar, poder sortir al carrer, però passa que amb totes les professions. Tot, sí. La gent està agafant, termina d'estudiar amb 35 anys o 40 anys i encara no està treballant d'això. No. Sí, sí, sí. És molt teòrica, tot aquest país. Llavors jo lluito molt perquè hi hagi una part pràctica, la universitat de la vida real, del carrer. I tant, que sí, escolta'm una cosa, Lluís, que ensenyeu tots els instruments? Bueno, bàsicament els instruments de lo que seria una banda de rock. Clar, guitarra, bajo, bateria, voz, baix, teclats, piano, també tenim saxo i violí. Violí també, vale. Sí. El saxo sempre ha estat important, oi, dintre el jazz? Home, el saxo és que ho va inventar Adolf Sax. Sí. Ah, esclar, és veritat, sí, senyor. Ho va inventar per les marxes militars, per tocar música pels carrers i que s'escoltés molt. Sí, sí, per això és un instrument que s'escolta tant i té tant volum, perquè es va dissenyar per tocar pels carrers i tu escoltessis des de molt de lluny. Sí, sí, sí. Llavors, quan les bandes militars dels Estats Units, els francesos es va dissoldre l'esclavitud i van desaparèixer les orquestres militars, els negres, els esclavos i tota aquesta gent que semblava que era marginal van agafar aquests instruments de les orquestres militars i van iniciar la revolució del jazz, que és una, que és amb els instruments de les nostres, de portats d'Europa, sí, sí, no, però amb els ritmes i les harmonies que van fer ells. La música del rock va néixer als Estats Units? O sigui... Sí, bueno, el rock és un moviment, jo diria que sí, és una evolució del jazz i del blues. Sí. El jazz i el blues tenen un origen comú, que són les work songs, són aquestes cançons que es feien als camps de cotó. I que eren cançons per comunicar-se amb ells mateixos, que són el blues. Llavors, aquestes existeixen gravacions de que s'han conservat perquè s'han anat a principis del segle XX, quan va aparèixer la cinta magnètica, es va anar a les presons a registrar el cant dels esclaus que havien acabat a les presons perquè no eren capaços de entrar en un món més normal i delinquien. I llavors la riquesa d'aquest poble, d'aquesta fusió africana amb instruments i una mica europeus en una terra d'indis nord-americans natius, és una fusió fantàstica, va donar una sèrie de càntics que són que se coneixen avui com war songs, cançons de treball. Val. Llavors, amb cinta magnètica es van a les presons i es va registrar el cant d'aquests esclaus, val, com cantaven i com treballaven. I això és l'origen. Després, Robert Johnson, que és un guitarrista, que és conegut per fer un pacte amb el demoni, sí, perquè tocava molt malament la guitarra i en qüestió de 2-3 anys que va fer unes gravacions va començar a tocar molt bé i llavors va escriure una cançó que es diu Crossroads, que és com Cruce de Caminos, que existe també en una pel·lícula, sí, i en aquesta cançó explica que ell va pactar amb el demoni a aprendre a tocar blues i va començar a tocar pels bars a canvi de diners. I llavors comença
el bluesman i el roquer, és el que toca allà pels bars i comença, que finalment és envenenat i té una mort molt... que va fer també Black Dog, un perro negro que se le acerca y le dice que llega a su final porque ha pactado con el demonio. Yeah. Esto de pactar con el demoni ja ho feia Paganini, perquè Paganini era un virtuoso del violí, I ja va pactar amb el demoni, con lo cual es una... Y lo del perro negro también se le va a uno de los monarcas españoles aquí en el Escorial, también poco antes de morir se le va a aparecer. Esto forma parte también del folclore, existe un folclore profundo, y todo esto se mezcla en el blues, en el jazz, y los rockeros, un poco, son estos blancos que sienten una admiración por la música de los negros, por el rhythm and blues de los negros, y a llavors van, comencen a tocar la música dels negres, però introdueixen uns ritmes més europeus, més del folk, més del country... Com una mica de fusió... Sí, una mica de fusió. I això va començar a ser el rock and roll. Perquè quan comença Bill Haley, aunque per mi el primer roquer és negro, és Chuck Berry. Yeah. És el primer. Per mi. Però com era negra, hi havia molts problemes, no? En ese moment. Però és... molta gent influeix en molta gent, no? Després ja arriben aquí en Inglaterra els Beatles i els Rollins i tot això. Però jo diria que el primer roquer autèntic és Chuck Berry feient Johnny B. Goode. Johnny B. Goode explica la història d'un noi que és negre i que tocant la guitarra es fa famós i triomfa en el món. És la història del roquer i del somni americà. Del somni, sí. Quan es va llançar a l'espai, una nave, al 70, quan va ser? Al 86, es va llançar una nau espacial que conté molta informació del nostre planeta Terra, per si algun dia els extraterrestres troben aquesta nau, conté un disc amb les principals cançons de la humanitat i una d'elles és Johnny B. Goode de Chuck Berry. Escolta, ara la Victòria ens posarà aquesta peça d'òpera. Pronuncia-la tu. Bueno, primer ho faig jo, a veure si ho diria. L'Accia Ciopanga? Sí, l'Accia Ciopanga. Ho dic bé? Sí, suposo que sí. És italià antic. Sí. I no tenim registres sonors de com es pronunciava l'italià antic, perquè és una peça molt antigua. I és una peça que es va escriure per Castrati. Originalment està escrita per Castrati. El Castrati és un noi que quan és petit, abans de fer el canvi de veu, els fa la castració, l'extracció dels testículos. És molt bèstia, eh? Molt bèstia. Molt bèstia, és molt bèstia, això. O els traient, després he llegit jo que es posaven amb remull amb llet i els aixafaven. Sí, esto es feia als nens abans de que canvies la veu. Llavors, quan aquest noi es feia gran, tenia les cordes vocals d'un nen petit, però el diafragma i el cos d'un home. I llavors això provocava una veu que era una veu que no es dona de forma natural, la naturalesa. Ja però els monarques de tota Europa tenien a les seves corts i a la gent que eren els castratis. Aquí a Espanya van tindre un que va ser molt, molt famós, que era Farinelli. Ah, sí, Farinelli. I aquesta és una obra, L'Accia, en italià antic, que parla de la llibertat, que és molt maca i que va ser composada per Castrati. Sí. Jo hago una adaptació perquè és impossible, però faig una aproximació de com crec que es podria fer-se una interpretació. No és una ària d'òpera per tenor, tampoc és contralt, i procuro fer una versió que suposo que crec que està cercana a l'original. Bé, doncs després d'aquesta explicació sentirem en Lluís Blanco cantar aquesta preciosa, immortal peça, perquè a cada moment està cantat per les millors, tant sopranos com el castrati. Endavant, doncs, endavant. L'Accia
Preciosa, eh? Preciosa. Aquí l'hem cantada, l'hem seguida, eh? L'hem seguida. Molt bé. Escolta, Lluís, parla'ns de com te va arribar aquesta passió. Explica de ben petit com va anar això de sentir. Sí, bueno, de jo crec que una de, les meves influències va ser el meu tiet Mario, sí? Que era el fan d'Elvis Presley. Ah, que va, o sigui, de cara escoltant amb, Elvis Presley. Elvis Presley. Elvis Presley sonava a la meva família perquè al meu tiet Mario li agradava molt i era, i Elvis era molt conegut a la meva família i eren fans una miqueta de l'Elvis. I l'any 77, em sembla, recordo que estàvem al poble perquè llavors quan eren petits... A l'estiu. A l'estiu anaven al poble i sí, tal. Dos mesos. Sí, que eren llarguíssims aquells... I recordo que era al final d'un verano... Era final quin poble era? Quin poble? Ui, era un poble que a Valladolid anaven allí tots els, amb els meus primos... Tots, tota la família. Tota la família, passaven tot el mes allí.
que aparecía, a mí me semblaba que eran 6 meses. Esclar. Y estando allí, l'any 76, van posar la ràdio, em recordo, sí, sí, i van donar una notícia. Elvis Presley ha mort. Ah, carai. I, hòstia, i va ser, a la meva família jo ho recordo com un xoc. Molt perquè gros. Elvis era com, no sé, com una cosa molt gran. I jo vaig tindre aquesta passió per Elvis, i la música era... I després, amb 12 anys, em sembla, va escoltar Made in Japan de Deep Purple, que era un grup anglès britànic, que va fer una gira a Japó a l'any 72, i això ja va ser ja... Hòstia, jo tinc que... Ja vaig quedar totalment emocionat, amb un xoc amb això. I vaig començar... I va ser un procés molt natural. I després cantava molt al col·legi, i és un alumne, un company de classe que em diu: hem muntat una banda, en la Trinitat Vella. Aquí va ser. Aquí va ser. Per què no arriba, vens i cantes, tu que t'agrada molt cantar i sempre estàs cantant? I això va començar tot. I el 88 ja vam pagar un concert i ja vaig començar. Està bé. Si et dic Freddie Mercury, què et suggereix? Home, pues una persona amb una sensibilitat excel·lent, un cantant amb una sensibilitat excel·lent, que avui mateix, o sigui, avui estaria vivo, o sigui, sí, sí, crec que va ser una pèrdua, sí, tremenda. Sí, sí. És una persona molt intel·ligent, amb molta sensibilitat, i que és vivia la vida a tope. Clar. Que avui no es porta aquest estil de vida, però els artistes viuen de portar la vida als límits. Uh-huh. Si no, no tens res que explicar. Correcte. I Freddy portava la vida al límit. Esclar. I això a vegades té les seves conseqüències. Quan parlàvem antes d'una joventut que no tenia coneixement de les drogues, sí, als 80, sí, als 80 tampoc es coneixia aquesta enfermedad, no, que avui és crònica i que ningú... Sí, per sort, sí. Per sort és crònica i no cap problema. És així, és així. Bé, doncs aquest primer grup d'aquests nois que coneixies és on t'ensejava el soterrani... Sí, el soterrani de l'Església de la Trinitat Vella, i van començar a fer concerts, van fer un concert a la presó de Trinitat Vella i tal, i després van arribar a la... Bueno, va sortir, perquè es portava molt això, a arribar a fer un concert a la presó Model de Barcelona, sí, l'any 88. Van tocar l'any 88 el dia de Sant Joan, sí, que en recordo que els presos van dinar a pollastre, sí, perquè era un dia especial. Especial. I recordo que van cantar per la quarta galeria, la quarta i la... perquè hi havia dues galeries que coincidien en un mateix petit teatre. Sí, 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 sí. I vaig cantar amb una banda que era de la Càrtel, que es deia De Marrón. Ah, carai. I De Marrón es deien perquè havien sigut atrapats, pues, fent un robatori. Hosti, no. de Marrón. I em sembla que mesos després es van escapar, van, sí, fer, sí, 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 van fer alguna cosa d'aquesta. I també estava un grup de punk, carai, que es diua Piorrea, em sembla. Que, ja, i van fer un festival, jo vaig quedar molt impressionat, era el 88, i vaig cantar a la Càrcel, i després d'aquesta experiència... Vaig escriure la cançó que suposo ara sonarà. Ah, molt bé, és el que anava a anunciar, però tu ja ho has fet. Ara la Victòria ens posarà La Càrcel, inspirada, que ell la va composar, aquesta experiència tan dramàtica, a vegades, no sé la paraula, que és quan entres en una presó. Sí, eh? Jo vaig entrar per fer un concert, sí, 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 però sí, als 80 era el... Bueno, la letra, lo digo, 24 de junio seria... Sí. El 88, que... Sant Joan. Sant Joan, sí, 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 sí. I bueno, va ser per a les galeries. Me guardo muchas experiencias de aquello, y de los educadores que estaban haciendo un trabajo fantástico. Porque habían unos educadores que tenían que mantener el control y la situación mientras nosotros tocábamos. Sí, señor, sí, sí. Y estaban haciendo un trabajo formidable. Me guardo, sí, sí, muchas experiencias, claro, y otras sí que las puedo cantar en aquesta cançó. Bé, doncs endavant, Victòria, amb la Càrcel, inspirada en la presó Model, que és centenària, ara està tancada, també es pot visitar. Sí. I aquesta gran experiència que va tenir el Lluís. Endavant.
Molt bé, doncs ara hem escoltat aquesta, La Càrcel, la presó model, inspirada a la presó model. I ara també volíem preguntar en Lluís el fet de, durant molt de temps, una etapa, els teus discos van arribar als Estats Units, Japó i molts grans països europeus. Com està ara la situació? Com ho vas viure llavors? I com ha degenerat, diguéssim, el temps actual? Explica'm. Sí, bueno, tengo la suerte, por la pasión, lo que he conseguido hacer una discografía de aproximadamente unos 35 discos que he publicado en mi vida, entre directos, de versiones, temas propios. Sí, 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 sí. Hicimos la primera gira de rock en Cuba, todavía con Fidel Castro. Hicimos 15 conciertos. Hicimos también una por la antigua Unión Soviética, en Letonia, en ciudades fantasmas, abandonadas, cuando se repliegan, dijéramos, las tropas soviéticas y esos países recuperan su independencia. Bueno, hemos viajado por el mundo, hemos hecho muchas cosas, pero sí es verdad que ahora ya no se venden discos. Entonces, bueno, nos queda el amor por la música, el directo, seguimos tocando, yo sigo actuando cada fin de semana, y entonces el disco se ha convertido en un objeto que la gente asiste al concierto, lo compra, se lo firmas, y queda como un recuerdo del concierto que has hecho, y es un objeto casi de culto, pero ya no se venden discos, y es difícil, es como, ¿qué te diría yo? Yo paso por el mercado de Hostafrancs muchos días, y cuando veo a las personas que están comprando, veo a mi madre, veo a las señoras, pero noto en falta a la gente... Gente joven, nada, ¿no? Y entonces, toda la gente joven, ¿qué hace? Pues se va a las grandes superficies. Sí. No tengo nada en contra de ellas, ¿eh? No, pero está Mercadona, o está La Sirena, o está... No, pero, ¿qué va a pasar dentro de 30 años o 40 con el mercado de Hostafrancs? Y entonces, lo mismo pasa con el mercado discográfico. ¿Ocurrirá un cambio? Aquí ya ha ocurrido en el mercado discográfico. Comprar discos es una cosa de mi generación, de la vuestra, pero ya no es de los nuevos. Entonces, esto está cambiando, no sé cuál va a ser el futuro, pero está pasando con todo, ¿eh? Porque fijaros que lo que pasa con, ¿qué te diga yo? Ahora ha abierto también una vinicoteca aquí en Gran Vía, sí, gente compra el vino en el Condis, que está al lado. Porque ya que compras el suavizante para el pelo, pues ya te echas la botella. Pero tienes una vinicoteca donde hay un señor que es experto en vinos, y que te puede aconsejar algo para alguna cosa especial. Pues el valor de la calidad se pierde en función del valor de la cantidad. De todas maneras, todavía se montan tiendas de vinilo. Sí, porque existen cosas especializadas. Que tiene, montó una hace 4 o 5 años. Alguna, pero es una cosa de culto, ¿sabes? Es una cosa para minorías. No, son negocios hechos con pasión, como la vinicoteca o la tienda de vinilos, pero son tiempos difíciles. De todas maneras, la meva filla, que té 18 anys, abans de finalitzar, ara farà una gira per Hungria, Eslovenia... Que canta o què fa? Metal extremo. Ah, carai. Té una banda de metal extremo, de metal experimental, i està triomfant. La meva filla, con 18 anys, fa el superior aquí amb nosaltres, i és una generació de gent que està treballant per fer un canvi i que portarà un canvi generacional. Jo pensava que era molt difícil un relleu generacional, però sí que és veritat que existeix. Està tardant una mica més, però és que tot ara va en retras. Les persones es casen més tard, tenen fills més tard, estudien molts anys més, i tothom es va de casa molt tard. També el relleu generacional del rock, de la música i de la cultura també va una mica tard, però va endavant. Això és l'important. Jo vaig a veure la meva filla als concerts, hi ha molta gent, i és el relleu generacional, o sigui, que tenim oportunitat, no està perdut. Fantàstic. Bé, doncs i ara ens toca ja arribar al final, ha estat, com heu pogut sentir oient, bueno, yo quiero aprovechar para agradeceros la labor que hacéis en el barrio, este trabajo fantástico y desinteresado que hacéis por poner un micrófono a los vecinos del barrio, explicar sus historias, porque tenéis molts tesors al barri, y bueno, os animo a que continuéis con esta feina que es fantástica. Y que ara esperem un altre dia, eh? Això, tens el micrófono. I tant que sí, jo encantat de vindre. Està molt bé.
I ha estat un plaer, doncs, poder conversar amb tu, i ens has descobert moltes i moltes coses, sí, doncs, que no sabíem. Per això serveix la ràdio, la televisió, sí, també aquest programa es pot veure a través del... Streaming, ara ja s'està emetent, i després també es pot enviar... Esteu molt avançats, eh? O sigui, gràcies al servei tècnic de molt modern. De la Victòria. Esteu molt moderns. La culpa és d'ella. Sí, això. Sí. Doncs molt bé, repeteixo, moltíssimes gràcies, i ara ja ens coneixem, i tant de bo puguem repetir moltes vegades. I tant que sí, moltes gràcies a tots. Vale, a tu, Lluís. Adéu, amics. Fins la propera dijous.